Aquí, a aquest punt tan guapo, volia fer volar el dron i el dron perfecte, però el comandament s'ha mort. Dimarts, 9 del matí. Fa una hora que m'espero, aviam si millora. De fet, plovia molt més abans, ara plou menys, però està plovent. I avui és l'últim dia a Armènia, havia de fer pista i crec que, vist això, que no podré ni fer volar el dron i possiblement ni fer fotos perquè no se'm mullin el telèfon, és possible que agafi carretera i cap amunt. Potser 100 quilòmetres més amunt el clima ha canviat, però ara com ara torna a apretar una miqueta, m'esperaré una miqueta més, màxim una hora més, i si no afluixa, tiro així, com estigui. Em plastifico i amunt. M'he llevat al llac Sevan. Com que estava plovent, he fet uns 40 quilòmetres per carretera, fins que ha deixat de ploure i llavors ja he agafat pista de muntanya fins a la frontera. He travessat la frontera i un cop passat he fet carretera fins a la capital. 11:45. He fet uns 40 quilòmetres per carretera i ja fa uns 5 o 8 quilòmetres que ha deixat de ploure. Ha sortit el sol i he reprès al final això a uns 40 quilòmetres de carretera. He reprès la pista i la pista és fantàstica. La pista és fantàstica i encara estic sortint del poble. Però la pista és formidable i a més sembla que em vaig cap allà. Per lo que no em trec encara la plastificació, però sembla que serà un dia formidable. I a més, quina pista més xula! Guapíssim. Terra, una mica tècnica. Que xulo. I acabo de començar, o sigui, podria ser que a dalt se m'acabés la pista o que trobés neu i hagués de tornar a baixar. Però, que guapo, que xulo. Vinga, un dia perfecte, segur. Estic encara a mitja pujada, encara falta un tros més. I aquí amb el poble a baix, que és d'allà on viu, el llac allà al darrere no es veu, el llac Sevan, i cap a on vaig? Cap allà. Cap allà vaig, que és cap a Geòrgia, cap a Tbilisi, que a dormir avui a Tbilisi. Bueno, volia dormir abans, perquè les capitals no m'agraden, amb quad. Però aquí, a aquest punt tan guapo, volia fer volar el dron, i el dron perfecte, però el comandament s'ha mort.
Ahir el vaig ficar a carregar perquè estava a mitja bateria, el vaig ficar a carregar i aquest matí l'he guardat directament i ara que el trec no arrenca. És possible que s'hagi fet malbé la bateria i és possible que sigui pel carregador. I ara no tinc dron. L'estic tornant el torno a fer carregar amb la bateria del quad, aviam si millora, aviam si ressuscita. I si no, doncs directe cap a Tbilisi i a Tbilisi aviam si trobo algú que me'l pugui reparar. És possible que a Tbilisi, si no me'l poden arreglar, el puguem obrir i potser doncs, ficar alguna bateria alternativa. Però llàstima que no tenim dron, però el paisatge impressionant. Un dia 10. Endavant, som-hi! Llàstima de no tenir el dron, però el telèfon ho agrairà. Impressionant, eh? Estic baixant ja i ja he trobat cases que ja no són tendes, ja són cases de fusta amb teulada d'uralita o de xapa de ferro, de pastors que tenen les vaques. Les vaques, porquets, cavalls... Guapíssim. I cap aquí al darrere d'aquesta muntanya és cap on vaig, cap a Geòrgia. 140 quilòmetres em queden. Que guapo! Vinga, som-hi! He acabat la ruta de muntanya a Armènia fins a la frontera. He travessat la frontera, que ha estat una mica pesada perquè el cantó de sortida d'Armènia m'han volgut inclús obrir les caixes i veure les caixes. Entre la sorpresa que els hi dona el quad i la muntanya d'equipatge que porto, doncs he sigut l'entreteniment del dia. Al cantó georgià doncs també no tant, però també he tingut un endarreriment per poder passar, no ha sigut ràpid, i un cop passat he fet carretera fins a la capital, que he arribat cap a entre les 6 i les 7 de la tarda, i mirant per internet he vist que hi havia una botiga que representava la marca de drons que porto, i m'he adreçat cap allà, una botiga molt pija de drons. Els he explicat la situació i al final les alternatives que m'han donat és aviam si dintre els seus contactes tenien un comandament de segona mà o comprar-ne un de nou. I hem quedat per demà al dematí anar allà i prendre una decisió en funció de les opcions que hagin sorgit.
He buscat un lloc per dormir, he fet un sopar formidable, carregat d'energia i demà més. Primera parada, una solució pel dron.